Aquest dilluns, amb la sala d'actes de l'Ajuntament plena, a Bassà s'inaugurava la 29a edició de la Mostra Col·lectiva d'Artistes Escalencs. Hi han participat una trentena d'artistes que han aportat 50 obres d'una àmplia varietat d'estils i tècniques, com olis, pluma, collage o aquarel·la. El coordinador de la mostra, Xavier Vila, destacava l'alt nivell de qualitat de les peces que es presenten. La principal novetat d'aquest any és la subhasta d'unes teules en benefici de les obres de l'església de Sant Pere. Un petit afegitó, diguéssim, que és el de les teules solidàries, que és una mena de demanda, diguéssim, de col·laboració per part de qui vulgui, qui pugui, a través d'una subhasta, optar per alguna de les teules il·lustrades per una colla d'artistes escalencs i amics també, encara que no siguin de l'Escala, i el que es reculli aniran a parar en el fons que serveix per restaurar l'església de l'Escala. Per participar cal que qui vulgui optar a alguna de les obres indiqui dins un sobre tancat el número de la teula que li agradaria tenir i posi el preu que estaria disposat a pagar. En acabar la mostra s'obriran els sobres i s'adjudicaran les peces a l'oferta més elevada. Durant la presentació, l'alcalde de l'Escala, Stanis Puig, destacava que bona part de les obres han sortit del Centre d'Arts Plàstiques Municipal de l'edifici del Gavià, un espai amb projecció que s'espera poder ampliar a noves disciplines i potenciar la producció i la creativitat. La inauguració de la mostra s'acabava amb un concert del Cor Indica. La mostra es pot visitar fins al proper 6 de gener. De dilluns a dissabte està obert de 5 a 8 del vespre, els diumenges i festius d'11 a 1 del migdia.